La sala de plens de l'Ajuntament de Canovelles ha acollit aquest dimecres el reconeixement a aquells alumnes i empreses que durant aquest curs han participat del projecte L'Empresa Educa, un programa que pretén apropar el món laboral als alumnes de quart d'ESO, tot oferint la possibilitat de fer pràctiques a diferents empreses de la zona. En aquest projecte participen en ell alumnes de quart d'ESO que estan en una aula d'adaptació curricular. En principi són alumnes amb dificultats d'aprenentatge o desmotivats, o fins i tot alumnes amb un perfil absentista, que gràcies a aquest projecte d'incloure's en unes pràctiques en una empresa, torna a fer confiança en si mateixos, torna a veure que tenen possibilitats d'en sortir-se'n, d'aconseguir el graduat, i els hi posa molt autoestima, els ensenya uns hàbits de responsabilitat del que és una feina, autonomia personal, iniciativa. Es tracta d'un programa molt ben valorat per part del professorat, dels alumnes i també de les empreses que acullen joves en pràctiques. La veritat és que ha sigut una experiència molt bona, perquè realment és una cosa que dintre del Talassa sempre intentem, i dintre de l'empresa sempre intentem potenciar tot el que sigui la gent jove que pugui entrar al mercat laboral i que es pugui formar, i, bueno, i crec que ha sigut una experiència positiva. Jo el que vaig voler sobretot una és que poguéssim provar o tastar les diferents àrees esportives i, d'una altra banda, poguéssim donar suport als monitors de la casa. En molts casos, el programa serveix als alumnes per fer un tast de diferents professions i per descobrir la seva vocació, com en Denis, que ara té clar que vol ser xef. Vaig aprendre moltes coses, com a cuinar, no sé, un sofrito, coses d'aquestes. He ajudat uns nens en aquesta escola de Bressó, però el que més que em va agradar és cuinar i conèixer molta gent. I bueno, que era una experiència molt gran per a mi i em va semblar molt interessant. L'acte ha servit per reconèixer la feina i l'experiència que han realitzat els alumnes i per posar de relleu l'eficàcia del programa.